i benvinguts a esta casa, a la seva casa, que és l'Ajuntament, i a esta roda de premsa que avui hem convocat com a conseqüència d'una nota de premsa treta pel senyor Jordi Maura de Compromís, nota de premsa en la qual se tergiversa la realitat del que és la pròpia resolució de la que parla, del síndic de Greuges, i en la qual, d'alguna manera, se difame el bon nom del nostre Ajuntament i, en aquest cas, el bon nom d'aquest regidor que els està parlant. Perquè pareix que, en principi, si un lletja allò, pareix que, número 1, que el síndic de Greuges li dona tal la raó que ha guanyat la Champions League, pràcticament, això és totalment fals, ja ho comentarem, i número 2, pareix que nosaltres aquí, en aquest Ajuntament, no complim les normes i infringim les normes contínuament, i el qual també és radicalment fals. Aquesta resolució, la qual us he repartit en caràcter previ, té tres conclusions, concretament, dos referents a l'Ajuntament de Benicarló. Dos conclusions que són recomanacions. El síndic de Greuges, que és, d'alguna manera, per explicar-ho a la gent que no ho sap, és el defensor del poble dels valencians, el que tenim aquí, l'equiparable al defensor del poble a nivell nacional. El síndic de Greuges dona, després d'analitzar tots els escrits de totes les parts, dona únicament dues recomanacions. Primera recomanació, que es publiquen els annexos del conveni urbanístic en la pàgina web municipal. I això ho fonamenta en els fonaments anteriors de dret en l'article 25.1 del Real Decret 7/15 del 30 d'octubre. Jo, quan vaig veure aquesta recomanació, vaig anar de manera immediata a la persona que fa les publicacions al nostre departament i vaig dir, escolta'm, per què en el conveni no vas publicar els annexes? Perquè aquí en aquest Ajuntament mai en la vida s'han publicat els annexes. A mi les ordres que tenia de secretaria és publicar els convenis, però els annexes mai en la vida s'han publicat. Ni ara, ni fa 5 anys, ni fa 10, ni fa 15, ni fa 20. Total que a partir d'ahir vaig a ficar-me en contacte amb els serveis jurídics de l'Ajuntament. I els serveis jurídics de l'Ajuntament me diuen que aquests annexes no són obligatoris per llei publicar-los. L'únic que s'ha de fer, quan es publica el conveni, és dir a continuació, i qui vulgui veure els annexes, que estigui interessat, pot vindre a veure'ls a l'expedient. I això és el que estem fent. Jo, encara una mica més lluny d'aquestes circumstàncies, me vaig ficar en contacte amb un parell d'ajuntaments veïns. Dic, escolta'm, vosaltres publiqueu en els convenis els annexes? Me van dir, no els han publicat mai en la vida, perquè entenem que no és obligatori per a llei publicar-los i moltes vegades solen ser un engorro, perquè són molt de planos, són molta cosa, i sol ser un engorro també publicar-los. Bueno, jo, veient això, vaig a veure què diu l'article 25 de la llei 7/15 de 30 d'octubre, perquè no pot ser que el síndic de Greuges me recomane publicar-ho i això no ho diga, me recomane publicar els annexes i això no ho diga la llei. I me vaig a l'article 25 i diu: todos los instrumentos de ordenación territorial y de ordenación y ejecución urbanísticas, incluidos los de distribución de beneficios y cargas, así como los convenios que con dicho objeto vayan a ser suscritos por la administración competente, deben ser sometidos al trámite de información pública.
article no parla dels annexes, parla només de la publicació dels convenis, i suposem que és ahir on s'han acollit els serveis jurídics de tots aquests ajuntaments que mai en la vida els han publicat. Per tant, no se'n pot dir que l'Ajuntament de Benicarló hagi incomplert res, perquè no és obligatori publicar aquests convenis. Més a més, si fos obligatori publicar-los, a la seva vegada, seria obligatori publicar-los al butlletí oficial, perquè és el puesto que obligatòriament s'han de publicar les coses que són obligatòries, valga la redundància. Però aquí només és la pàgina web, i a la pàgina web se posa el que se creu convenient. Jo, de totes formes, ahir, perquè volem ser respectuosos en el síndic de greuges, inclús entenent que no és necessari publicar-ho en aquesta pàgina web, ahir vaig ordenar que es publiqués i ahir se va publicar. El senyor Maura, en els seus escrits que estan ahir en aquests papers, en la resolució, diu que per part de l'Ajuntament en aquest expedient no hi ha hagut opacitat i desinformació, que han amagat la informació a la gent. I ho diu precisament la persona que ha tingut des del primer dia, des de la primera comissió d'urbanisme, accés complet a aquest expedient. És més, no a aquest expedient. El senyor Maura i a tots els consellers d'aquest Ajuntament, siguin de l'oposició o siguin de l'equip de govern, este consellal, quan van demanar l'accés a qualsevol expedient, els ha donat de manera immediata l'accés a qualsevol expedient. Anaren o no anaren a qualsevol comissió o anaren o no anaren a qualsevol pleno. Els han donat sempre, i aquí hi ha una senyora a la roda de premsa que ella personalment m'ha demanat moltes vegades, la senyora Núria, que està aquí, i que ho desmentisca ara en aquest moment aquí, si és que no dic la veritat, sempre us ha donat accés a tots els expedients. Per tant, el senyor Maura no pot dir que m'ha amagat res, perquè el senyor Maura va tindre accés a tots els expedients, i a aquest expedient en concret, des del primer moment. Després hi ha una altra recomanació. Diu: recomanem que se dicte i notifique resolució en resposta a les qüestions plantejades pels escrits del senyor Maura de fetge 6 de l'11 i 18 de l'11 del 23, en què s'aclarisca la possible caducitat del règim transitori de protecció d'este bé, de protecció del bé que en aquest cas el bé era les naus, la bodega esta de vi. I això ho diu el síndic de greuges perquè hi ha un escrit firmat per l'arquitecte i a més també pel secretari de l'Ajuntament, on parla de la possible discussió que pugui haure sobre si l'expedient de protecció d'este bé havia o no caducat. Jo, quan faig l'escrit contestant a tot això, analitzo l'expedient i veig que l'expedient no ha caducat. L'expedient no ha caducat. Per què? Perquè al llarg d'aquests anys, de l'any 2019, que s'inicia aquest expedient en un pleno de l'Ajuntament al setembre del 2019, hi ha hagut actuacions, poquetes, però hi ha hagut, que impedien que hi haguera caducitat. Però és que, a més, hi ha una cosa que no la dic en aquest escrit, però que és així: la caducitat d'aquest expedient i de qualsevol expedient no entra ni pren efectes si no expressament l'administració la declara. Això, la jurisprudència de tots els nostres tribunals, des del Tribunal Suprem fins a l'últim juzgat de lo contenciós administratiu, ho diu així. És a dir, un expedient no està caducat si no se declara la caducitat per part de l'administració.
I aquí l'administració, que és l'Ajuntament de Benicarló, mai ha declarat la caducitat. Per aquest motiu entenc que no està caducat. Però bueno, això és el que ens diu aquesta resolució, que tenim que contestar-li al senyor Maura. Això que jo us he explicat diverses vegades en les comissions i això és el que tenim que dir. És a dir, que les dues recomanacions són dues qüestions que no en cap moment ni ens diuen que el conveni que han firmat no sigui el correcte. Això no ho diu, aquesta resolució. Ni ens diuen que han infringit cap norma de la normativa actual que empare este bé protegit ni en la tramitació. És a dir, en cap moment ens diu aquesta resolució del síndic de Greuges que haguéssim fet res mal fet. Res, simplement hi ha dues simples qüestions de caràcter formal. Hombre, està clar que els escrits els ajuntaments els tenen que contestar, que al senyor Maura els dos escrits no se li van contestar. Saturació de faena per part dels funcionaris que han de contestar, etc. Quants ajuntaments o quantes administracions hi ha que no contesten uns escrits? Doncs bueno, en aquest cas, no obstant, a pesar de no contestar-los, ja he dit i repeteixo que a les comissions se li va contestar cada una dels seus qüestions. Per tant, en base al que estic explicant, ja m'ha explicat el senyor Maura per quin motiu este concejal té que renunciar a continuar portant aquest expedient. Una mica me demana la dimissió dins de l'expedient, o que l'alcalde me faiga dimitir, perquè l'expedient, el mateix síndic de Greuges no diu res en contra, per tant hi ha que entendre que és correcte, l'expedient s'ha portat de manera correcta, polida, i el conveni és totalment correcte des d'un punt de vista formal, ètic, etc. Este conveni, tinc que recordar que va ser votat per la majoria dels regidors d'aquest ajuntament i en contra només va votar Compromís. Eixa gran majoria reconeix que aquest conveni era bo per a Benicarló. Però aquest conveni que és democràticament votat per tots, Compromís no l'accepta. Compromís no accepta els resultats democràtics. Compromís no accepta el que vol la majoria. Compromís no accepta allò que és bo per a Benicarló. Pareix que només tenen que ficar traves o palos al carro perquè el carro de Benicarló no corre cap avant. El bé està totalment protegit tal en este conveni perquè ens entregaran este local, ens entregaran per part de l'empresa en què firmem este conveni, ho firmarem, ja no l'han firmat, per part d'esta empresa ens entregarà el local totalment restaurat, totalment rehabilitat i totalment reformat en un projecte que tindrà que ser supervisat per la Conselleria de Cultura, la Conselleria de Patrimoni, no recordo ara quina de les dues és, la Conselleria competent en aquesta matèria, i anem a fer una rehabilitació com cal. Això no protegeix el bé? O si acaso ho van protegir Compromís quan estàvem manant fa 6 anys en aquest ajuntament, o 7, que van estar, que el concejal de Cultura d'aquest ajuntament era de Compromís, i si tan important per ells era este bé per protegir, si també tan important era per ells este bé a protegir, per què no van fer res? O si no era el concejal de Cultura, està dins de l'equip de govern. I està dins de l'equip de govern i en 4 anys que van estar aquí, per este bé no van fer res. Este bé s'estava deteriorant allí davant la playa del Morroco. Este bé estava a punt de caure. L'única vegada i l'únic moment que s'ha fet alguna cosa per aquest bé és ara. Tindrem, a part d'aquest local totalment reformat, a més, l'empresa ens entrega un altre local entre 250 i 300 metres. Per tant,
podem dir que en aquest conveni Benicarló surt totalment beneficiat, i així ho ha entès la majoria dels consellers d'esta corporació. Jo demanaria als senyors de Compromís que demanen la meva dimissió en l'expedient este, no sé per què no l'han demanat també que me'n vaig a la casa, podria haver-ho demanat perfectament. Jo no sé si s'ho tenen que fer veure o no. Jo crec que sí, el que tenen que fer veure és explicar que no ho han fet, per quin motiu, quan vam demanar en este pleno la subvenció a Europa per fer grans projectes per Benicarló, quan vam demanar uns diners per poder portar a terme una sèrie d'obres que mai en la vida s'han portat a terme en Benicarló, perquè aquests senyors van votar en contra. Encara ho han explicat. Van votar en contra aquí, en este pleno, de cara als projectes de DIL. I això ho sap tot el món, està aquí, està a l'acte del pleno. Que s'aclarisquen i que no siguin tan complicats i que no posen traves al desenvolupament de Benicarló. Jo, per part del consellal, té tranquil·la la consciència de que fa les coses com entén que les deu de fer. Jo no soc polític, ho he dit moltes vegades. El senyor Maura és polític i jo soc una persona sèria. Gràcies.